Bona tarda, soc Maria Antònia Casanovas i soc responsable de les col·leccions de ceràmica de la Fundació La Fontana. El dia 26 d'octubre impartiré una conferència sobre l'artista artesà Enrique Luis Ventosa, un barceloní que el 1897 va emigrar cap a Puebla de Los Ángeles, on va desenvolupar la seva carrera artística i on va morir el 1935. És, per tant, una figura cultural molt més coneguda a Mèxic i als Estats Units que a Barcelona. Serà l'oportunitat el dia 26 de descobrir tota la seva faceta artística i la producció que va fer per encàrrec pel Palau Maricel el 1915, que són les rajoles de l'entrada del Palau, les que decoren el Saló Daurat i també una gran quantitat de plafons de rajoles que es troben a altres indrets de l'edifici. Us espero.